Una de les primeres mesures del govern de Mariano Rajoy serà destinar a la Comunitat Valenciana els 2.000 policies que reclama el Consell. Ho ha confirmat el secretari general del Partit Popular, Ángel Acebes, en la Junta Executiva Regional que s'ha celebrat al Alzira. Francesc Camps també ha afirmat que, amb un govern popular, seran ateses totes les reivindicacions dels valencians. Des que governa Rodríguez Zapatero, la Comunitat Valenciana s'ha convertit en la segona on més creix la delinqüència. Està 17 punts per damunt de la mitjana nacional. Així ho ha assegurat Ángel Acebes i per això una de les primeres mesures del govern de Mariano Rajoy serà destinar a la Comunitat Valenciana els 2.000 agents que demana el Consell. El secretari general dels Populars ha assegurat que no només esta reivindicació, sinó també l'AVE, un finançament just o l'aigua seran realitat amb un govern del Partit Popular. Ni Mariano Rajoy ni Paco Camps van a fallar a Valencia, ni van a fallar a los valencianos. Hay agua para todos y cuando gobernemos inmediatamente nos pondremos manos a la obra para que la solidaridad y la suficiencia sean los elementos fundamentales de una política de agua seria y rigurosa. Francesc Camps ha assegurat que el Partit Popular sempre complís els seus compromisos i respecta l'interès general dels espanyols. El crecimiento de la Comunidad Valenciana, la prosperidad de la Comunidad Valenciana, la generación de empleo en la Comunidad Valenciana es motor fundamental y esencial para el futuro de prosperidad de toda España. La Comunidad Valenciana es una comunidad de prosperidad, pero muy solidaria. La Comunidad Valenciana es una comunidad que ha crecido por encima de la media nacional y europea, pero muy leal con el resto de España. La Comunidad Valenciana reivindica aquello que es necesario para seguir creciendo, pero lo hace sabiendo que es compatible con el crecimiento del resto de las regiones españolas. Segons els líders populars, un futur govern de Mariano Rajoy també impulsarà la major rebaixa fiscal de la història, reformes per a millorar l'educació o la sanitat i aconseguir la plena ocupació.